Hola, sóc l'Anna Maria Flores i ara llegiré el Salm 74, Masquil d'Asaf. Oh Déu, per què ens has rebutjat per sempre? S'ha encès la teva indignació contra el ramat del teu pasturatge? Recorda la teva congregació que tu comprares des d'antic, que tu redimires, la tribu de la teva heretat, aquesta muntanya de Sió on tu habites. Aixeca els teus peus vers les ruïnes perpètues. L'enemic ho ha fet malbé tot dins del santuari. Els teus adversaris han bramolat enmig del teu lloc de reunió. Han plantat els seus propis estendards. Un es feia conèixer quan brandava les destrals entre l'espessor dels arbres i ara han esmicolat d'una vegada les seves entalladures amb destrals i martells. Han calat foc al teu santuari, llançant-lo al terra han profanat el tabernacle del teu nom. Digueren dins llur cor, destruïm-los d'una vegada, i ells cremaren tots els llocs de reunió de Déu a la terra. No veiem els nostres estendards, ja no hi ha cap profeta, i ningú de nosaltres no sap fins quan. Fins quan, oh Déu, l'adversari t'ultrejarà? Menysprearà l'enemic el teu nom per sempre? Per què has retirat la teva mà i la teva dreta? Trau-la de dins del teu pit. Però Déu és el meu rei des d'antic, que obre salvacions enmig de la terra. Tu dividires el mar amb la teva força, tu trencares els caps dels monstres marins a les aigües, tu esclafares els caps de Leviatan i els vas donar per menjar als pobladors del desert. Tu obrires la font i el torrent. Tu vas fer assecar rius de cabdal permanent. Teu és el dia, sí, teva és la nit. Tu has preparat la llum i el sol. Tu has establert tots els confins de la terra. Tu formares l'estiu i l'hivern. Recorda això, oh Yahvé, que l'enemic t'ha ultratjat i un poble insensat ha menyspreat el teu nom. No lliuris l'ànima de la teva tórtora a la fera. No oblidis la vida dels teus afligits per sempre. Considera el pacte, perquè els llocs foscos del país són plens de caus de violència. Que l'oprimit no torni decebut, que el pobre i el desvalgut lloïn el teu nom. Alça't, oh Déu, defensa el teu plet. Recorda com l'insensat t'insulta cada dia. No oblidis la veu dels teus adversaris. L'avalot dels qui s'aixequen contra tu està pujant contínuament.